Aquesta casa a l'estiu era un poble, perquè els de Calamo tenien els seus familiars de Vic que venien a passar l'estiu aquí. Nosaltres també en baixava algun de la família de la meva mare o del meu pare. Sempre érem aquí un pilot de gent que veigués, hi havia uns bons festivals ja. El besavi em va venir aquí el 1921, el contracte d'arrendament. El 2019 faria 100 anys que estem aquí. Jo no hi era pas. M'agrada voltar i fer alguna cosa sempre. Ajudar els companys, aquest, l'altre, el que sigui. Fora! No, que d'anar de punta a punta, això. Els ajudo i jo no soc feliç, em distrec i ja en tinc prou. Ell va venir aquí que devia tenir 22 o 23 anys i cap de 2 o 3 anys ens vam conèixer i com que ell és caçador jo també ho era molt. Tu en amunt i jo en avall. I ara està jubilat i no sap què fotre per allà a casa seu i cap a Serra Bou, falta gent. Veus? Ja està. Anem a veure si s'escapen. Les feines s'han de fer, això sí que està clar. Ara tampoc te les manda ningú. Prou! Quit! Això el Manel, el meu avi, sempre havia dit, diu, el bestiar no se'ls ha pas de donar menjar, s'han de mirar.